Hola, bona tarda a tothom. Anem a fer la declaració que normalment fem després del plenari. Ha sigut un plenari que ha tingut diversos punts. També ens hem enganxat a discutir una mica, no?, les discrepàncies en les idees respecte a alguns temes, però bueno, al final no s'ha allargat tant com podíem preveure en un principi. Primer hem votat la modificació del pla estratègic de subvencions de Roquetes per a l'anualitat del 2022, que nosaltres hem decidit aprovar, tot i que el tema de les subvencions creiem que és algo que d'ara endavant hauríem de revisar. En segon lloc, des del PSC hem presentat una moció per a crear una mesa de benestar animal. Això és donat pel fet que, bueno, el tema del maltractament animal i de l'abandonament està en auge, diguéssim, i la veritat és que creiem convenient fer una mesa on poguéssim participar tots els grups municipals i també els agents implicats en tot aquest tema, ja siguin veterinaris, ja sigui la policia local. S'ha donat casos d'animals abandonats que la resposta que hauria d'haver donat l'Ajuntament no ha sigut tan ràpida com us agradaria, i senzillament la mesa va en el sentit de que poguéssim estar més damunt d'aquests temes, poguéssim participar tothom i anar fent un seguiment de la situació. Hem presentat com a acords de la moció aquesta el tema de treballar els protocols. Sí que és veritat que hi ha un conveni, però els convenis ja sabem que se poden quedar obsolets, que se poden revisar, se poden modificar i anar millorant, no? En aquest sentit, a part d'això, volem treballar la conscienciació, voldríem que es fes més treball d'educació en quant al benestar animal, a la tinença responsable, a la implantació de xips, i clar, això és un treball conjunt que hem de fer entre tots, des del govern, des del consistori, no?, també tenint en compte la resta de grups municipals que pensem podem aportar el nostre granet de sorra, i de tots aquells agents que també estan implicats en aquesta temàtica. Després s'ha presentat també una moció que la presentava Esquerra per a la creació i la participació del govern espanyol en un fons de transició just a les zones nuclears. Tal com hem dit al plenari, hem estat discutint bastant de rato, estem d'acord en que s'ha de crear un fons per a aquesta transició nuclear. Hem de tindre en compte que a 10 anys vista hi ha nuclears que tancaran i que aquestes persones que estan treballant a les nuclears necessitaran una alternativa laboral que els permeti continuar vivint com estarà, i s'ha de crear aquest fons. El que no estem d'acord és, com sempre, no? Podem estar d'acord en el fons de la moció, però en el contingut, tal com s'explica a la moció, en segon plan sempre s'aprofita per a carregar contra l'estat espanyol, perquè no fa el que ha de fer. Evidentment, no podem estar d'acord en això. No podem estar d'acord i els he intentat argumentar el per què, no? El per què. A l'anterior govern socialista, ja el 2011, es va crear un fons precisament per a això, però en lloc de les nuclears, per a les centrals tèrmiques de carbó, no? Hem de tenir en compte que des de la Unió Europea, les directrius, el camí que ens porten és anar reduint anar descarbonitzant la generació d'energia, no? I posteriorment, pel tema dels residus, aniran les nuclears. Sí que és veritat que en l'agenda 2030 i de cara al 2030, la Unió Europea ens incentiva, no?, a que anéssim reduint les nostres emissions de diòxid de carboni a l'atmosfera fins a un 55%. En aquest camí, des del 2010, s'ha anat treballant, s'ha anat tancant centrals tèrmiques que treballaven amb el carbó, s'han anat tancant les mines, i es va crear especialment un fons que anava encaminat per a aquesta transició, no?, de cara a la descarbonització. És el que els he explicat. Si el govern, que era socialista en aquell moment, va ser capaç de comprometre's i de fer-ho, no tenim motius per a pensar que ara no ho faran el tema de les nuclears. I és per això que ens hem manifestat en desacord
no en el fons en si, perquè sabem que és necessari, però en la manera d'explicar-ho i en la manera també de presentar-ho, no? Perquè també creiem que abans de demanar els diners hem de saber bé com volem destinar aquests diners, quins projectes volem, cap a on volem reconvertir la nostra economia i, evidentment, en aquest procés han d'estar els agents implicats en tot aquest procés. Ens hem de sentar i hem de veure cada part que és el que pot aportar. No? Des d'aquí, vull dir, des dels agents locals, els municipis, les empreses, els sindicats, a part de demanar diners, que els hem de demanar, hem de fer també una feina de camp i clarificar, no?, quins objectius hem de destinar aquests diners. Després hem aprovat la rectificació d'un projecte de condicionament de la carretera del Regués, la T-342, que no era una cosa més administrativa que altra cosa, i després les clàusules econòmiques de la piscina. Remarcar que l'empresa concessionària de la piscina, amb el tema del Covid, ja ens va demanar un primer reequilibri econòmic. Ara ens n'ha demanat un altre pel tema de l'encariment dels subministraments. I bueno, ja ho hem dit, no? Hi ha controvèrsia, que se n'ha parlat també al plenari, de si aquest cop tocava o no tocava pagar aquests diners. Des del nostre grup hem decidit donar suport en aquest reequilibri econòmic pel fet de mantindre el servei. És un servei públic que gaudeix la ciutadania i el que hem dit des d'un principi que havíem de prioritzar el manteniment del servei, però no podíem deixar que això fos un continu d'anar pagant i cedint a les peticions de la empresa sense analitzar ben bé si era adequat o no. En aquest cas, se pagarà, però s'ha arribat a un acord amb l'empresa per acabar de mutu acord aquest contracte i reformular el contracte de manera que es pugui treure licitació per noves empreses i veure si se li pot donar una solució en aquest problema. Després s'ha donat compte, com sempre, del període mig de pagament de l'Ajuntament, d'altres coses de nivell pressupostari, resolucions, juntes. Hem aprovat la modificació de crèdit pel tema que entrava aquest punt de la piscina i altres millores. No és habitual perquè, com ja he dit altres vegades, en el tema dels pressupostos nosaltres tenim discrepàncies importants que ens van portar a votar en contra i normalment en les modificacions de crèdit que poden estar vinculades en aquesta distribució dels diners, nosaltres, per coherència, decidim sempre abstindre-nos de moment. Fins que, evidentment, siguin acceptades les nostres propostes als pressupostos que nosaltres no ens tanquem mai a la negociació i que esperem que algun dia siguin benvingudes i l'equip de govern s'obri a acceptar alguna de les nostres propostes. Finalment, s'havia d'aprovar el compte general del pressupost de l'exercici del 2021 i en relació a això mateix que acabo de dir ara dels pressupostos, també per coherència, hem decidit abstenir-nos. I senzillament això. Després hem fet una proposta d'una petita millora que es pot fer al camí que va entre Roquetes i Jesús a nivell de la Via Verda pel tema de la reducció de velocitat i hem estat bastant de rato parlant. Saludos a la ciutadania, us animo a mirar el ple perquè trobo que cada vegada van sent més interessants i fins al proper mes. Vinga, moltes gràcies.